Novament, el grup d'Esquerra Republicana, conjuntament amb altres grups parlamentaris del Congrés de Diputats, com serien Bildu, Junts pel Cat, BNG o CUP, no hem assistit a l'acte institucional d'inici de legislatura presidit pel cap d'Estat. Per què? Perquè el cap d'Estat no ens representa en aquests moments. Recordeu que el 3 d'octubre va avalar la violència institucional, la violència de les forces de seguretat de l'Estat, tots aquells que van voler votar l'1 d'octubre, però és que, a més, tampoc ha respectat les nostres institucions al moment que no es va voler entrevistar amb la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell. Per tant, en aquests moments el cap d'Estat representa més aquesta visió de l'Estat, aquesta visió repressora del propi Estat, que no tant la visió que nosaltres esperàvem d'aquest Estat, que seria una visió més de diàleg i del retorn a la política del conflicte català.